Cada trimestre fem l'expo del treball que ens ha agradat més. El que més ens va agradar van ser els animals domèstics de la granja. Per això vam fer un model estampant les mans. Per fer el model ens vam ficar pintura a les mans i ho vam estampar en un paper. Després, quan ja es va secar, les mans estampades ho van convertir en animals de la granja. Vam fer cavalls, ovelles, vaques, cabrelles, gallines i galls i també ànecs. També vam explicar el que ens donaven cada animal.